I per acabar, voldria dir-vos que estic molt contenta perquè estic convençuda que compto amb el millor equip per fer possible tot aquest programa de treball que estem posant en marxa, i voldria aprofitar que avui estan tots aquí per donar-los personalment les gràcies pel treball i pel suport incondicional que he tingut d'ells fins al moment. Tots ells s'han pres aquesta oportunitat com un repte per treballar amb il·lusió en favor de la nostra professió i dels professionals que la imparteixen, i molt breument sí que m'agradaria presentar-los perquè potser n'hi ha alguns que no els coneixeu. En primer lloc, en Javi Martín, el nostre vicedegà de publicitat, amb més de 25 anys exercint la publicitat, fill de publicitaris, director general de l'agència TAPSA, és exalumne de SADE i a més impulsor i director de nombroses iniciatives formatives i de promoció en el món de la publicitat i del màrqueting, i a més ha estat l'impulsor del centre de la marca SADE amb la Universitat de Colúmbia. En Josep Bertran, el vicedegà de Relacions Públiques, advocat de formació i amb més de 20 anys d'experiència en el món de la comunicació. En l'actualitat és el director de comunicació dels complexos industrials de Repsol a Espanya. La Virgínia Esteve, la secretària de l'anterior Junta de Govern i també la secretària de l'actual Junta, i que ha exercit el càrrec de gerent durant 6 anys al col·legi. La Núria Mimó, la tresorera de la Junta, advocada de formació també, i la seva carrera professional es desenvolupa durant 25 anys en les diferents companyies del grup Grey. La doctora Clara Duribe, vocal de Junta, doctorada en Publicitat i Relacions Públiques per la Universitat Autònoma de Barcelona, professora titular de la Universitat de Vic i professora associada en altres universitats, responsable, a més, en aquesta ocasió de l'àrea de formació, investigació i relació amb les universitats. El senyor Carles Sanabra, vocal de Junta, director de l'agència interactiva Sanabra Comunica, professor de Comunicació Interactiva a la Universitat Pompeu Fabra, a la Rovira i Virgili i a la UOC. És membre de jurat internacionals de premis d'interactius i autor de nombrosos estudis i llibres en relació a la comunicació persuasiva en els mitjans digitals i la producció multimèdia. El senyor Joan Canal, vocal de Junta també, publicitari des de fa molts anys, ha treballat a agències com IMSA Edipress, HDM, De Vilco Barcelona, Carat Espanya i Sagrera Televisió. En l'actualitat és el director general de l'empresa Albanta. El senyor Ferran Parejo, vocal de Junta, tècnic en Relacions Públiques per l'Escola Superior de Relacions Públiques de la Universitat de Barcelona, porta més de 15 anys dedicats a la comunicació corporativa i ha desenvolupat la seva tasca en diferents agències i institucions oficials. El senyor Nacho Guerrero, vocal de la Junta, el jove de la Junta. És el representant que tenim més jove a la nostra Junta, es va col·legiar tan bon punt va acabar la carrera, s'ha especialitzat en màrqueting esportiu i per tant avui està molt content de tenir també una companya d'estudis acompanyant-nos en aquesta presentació i actualment s'encarrega de la divisió esportiva de l'agència Creatimina. La senyora Noemí Yepes, vocal de Junta, la nostra representant a Girona, Relacions Públiques i directora de l'Agència de Comunicació Estratègica Y Nexus de Girona i una gran impulsora de les activitats del col·legi a Girona des de fa molts anys. La senyora Sílvia Ibáñez, la vocal de Junta, la nostra vocal de Junta a la Terra Ferma. És exalumna de SADE, impulsora i líder a Lleida del projecte SADE Alumni Solidari. Dirigeix, a més, l'agència de publicitat Beat Comunicació, que es dedica a la innovació i a la creativitat en l'àmbit de la publicitat. I finalment el senyor Stanis Pastor, vocal de la Junta, és el representant de la Junta a Tarragona, director executiu de l'agència Pastor Publicitat, que es va fundar l'any 1954, és fill de publicista i amb una dilatada trajectòria en el camp de la publicitat. Bé, com veieu, un equip fantàstic de professionals al servei del col·legi, que, com m'agrada dir a mi, el que no es comunica no existeix. Per tant, segur que hi haurà un equip de comunicadors ben preparats per fer i comunicar tot allò que fem. Estic convençuda que amb aquest equip farem una bona feina i no us vull dir res més, només donar-vos les gràcies per estar tots avui aquí. Doncs se demana per això tots abans i que la l'atenció, no? Sí. Ildefonso, ¿acompaña? Sí, os acompaño. Planejant les onades, vaja. Com deia la degana, navegar en temps difícils.
Volem que el colofó d'aquesta trobada ens la posi algú que ens pot aportar la seva experiència en el camp de l'esport per tal d'aplicar alguns conceptes que la degana ja ens plantejava en la seva presentació, que molt probablement ens arribaran del seu testimoni i que poden ser vàlids per afrontar els temps que ens ha tocat viure. Laia Tutzó, directora del Centre Internacional de Vela de Catalunya, regatista olímpica en classe 470, campiona del món l'any 2003. Bueno, agafeu-vos perquè ara el medallero, impressionant, Laia. L'hem pogut veure als Jocs Olímpics de Beijing 2008 en desena classificació. Medalla d'or als Jocs del Mediterrani del 2005 a Almeria, a Espanya. Tant de bo que arribéssim al 2017 i t'hi poguéssim veure. A Tarragona, a més. Que arribessin als Jocs del Mediterrani a Tarragona. Campiona d'Espanya el 2005, el 2006, el 2008 també, campiona del món, ja ho hem dit, el 2003, medalla de bronze als europeus el 2006 a Balaton, a Hongria. Seguim o no? No cal, no? Com deia aquell gran pensador... Sí, oi? Com deia aquell gran pensador alemany, no hace falta decir nada más. Laia, t'escoltem i et seguim. Bé, si qualsevol diria que em posaria a navegar, no? Bé, moltíssimes gràcies per la... Sí? Ara? Moltíssimes gràcies per l'oportunitat que ens dona el col·legi, la Montse personalment. Excuso l'assistència del president de la federació, en Gerard Esteve. Jo ara estava pensant, al marge de la meva experiència esportiva, també tinc una vessant professional, soc advocada de professió i la veritat és que m'agrada molt, també estic col·legiada al col·legi, és maco veure com els col·legis tenen aquestes iniciatives engrescadores, una nova oportunitat. Els advocats segurament som una mica diferents, i ens movem en l'àmbit més de la higiene i la funcionalitat. Tothom concebeix que un advocat és necessari per solucionar una sèrie de conflictes que pots tenir. I el que estava pensant ara és que realment pot ser un moment molt dolç per un col·legi com el vostre, que potser la perspectiva funcional no és tan coneguda per tothom, però sí que l'estratègia, en un moment difícil, que és una mica el que volíem explicar i el que havíem convingut amb la Montse, que podia ser un bon exemple en el món de la vela. Tenim una molt bona oportunitat davant per estratègicament ajudar a que la societat i les persones sàpiguen desenvolupar en un moment que és difícil per tots. Dit això, el perquè del títol, no sé si molts de vosaltres heu tingut la possibilitat de navegar. L'entorn marítim és una miqueta específic i les onades és un aspecte que per a alguns pot ser un problemàtic, pot ser inclús desagradable. Quan vas a la platja hi ha una situació d'un mar molt mogut, hi ha molta gent que diu, ostres, doncs que desagradable, fa vent. Però nosaltres, les onades, quan estem a l'aigua, i això és la meva feina com a esportista, i que he tingut sort de poder-m'hi dedicar una època important de la meva vida, les aprofitem per anar més ràpid. La gràcia d'un regatista és que sàpiga jugar amb les onades, surfejar-les en aquell moment concret per guanyar un punt més de velocitat. I aquesta oportunitat creiem que és un bon motiu que caracteritza l'esport de la vela i que pot ser també aplicable a qualsevol altre àmbit com la vostra professió d'esportistes. Quan em va comentar la Montse, o arrel del Gerard, que volíeu fer aquesta petita ponència, disculpeu-me si ara parlem d'alguna marca comercial, però el primer que vaig pensar és que tenia alguna cosa a veure amb el famós Mediterràniamente. Vaig pensar, això és que volen que els expliquem com la vela pot veure's afavorida d'un espot amb una gran repercussió. Realment no va ser això, el qual em va alegrar perquè pensava, no sé què els parlarem, perquè la veritat és que no hem tingut cap afecció directa. I la segona opció que em va aparèixer pel cap és, ens estan dient que no hem fet bé la feina, la vela és un esport que necessita els publicistes, això és obvi, no hem sapigut explicar al llarg de tota la història, és un dels esports més antics, i no hem sapigut explicar bé què és el que passa, i ara ho comentàvem algun dels companys abans de la ponència. És un esport que encara, i això us ho dic ja, necessita el vostre suport. Passen moltes coses a l'aigua, es veuen moltes sensacions, però la majoria d'elles se les queda l'esportista per si mateix. L'esportista o navegant, hi ha molta gent que no s'hi dedica professionalment. I pensava que era una bona oportunitat per començar a posar vincles, posar primeres pedres d'una relació que des de la política federativa, ara mateix jo com a responsable o treballadora de la Federació Catalana de Vela, seria un bon punt per treballar. Aleshores, per començar, havíem pensat una miqueta per posar un punt de partida i per no desaprofitar el factor audiovisual del nostre esport, hem preparat un petit vídeo que m'agradaria que miréssiu. Bé, no l'hem preparat, has baixat d'internet.
It was hard to describe. It was unbelievable. Oh my God, what the hell's going on? It's like a liquid thunder almost. You're a man, you've seen it all, but I definitely haven't seen waves like that in my entire life. I'm soaking wet, the whole boat is dripping, it's just... It is life at the extreme. Let's just get home, boys. Life at the extreme. Bé, no és que hem vingut a fer campanya, no?, de la Volvo Ocean Race, en aquest cas, es queda per l'exemple, però sí que em va semblar interessant mostrar una miqueta el símbol d'aquesta regata. Aquest és un esdeveniment, com n'hi ha altres, no? Tenim molt tipus, un gran catàleg d'esdeveniments esportius en el món de la vela, però aquest particularment és un esdeveniment que dona la volta al món en equip, no? Quan dones la volta al món en equip et pots trobar tot tipus de circumstàncies, et trobes calor al tròpic, et trobes fred al Cabo de Hornos, tens unes grans calmes equatorials, tens unes grans pertorbacions que fan que es trobin en situacions d'alt risc. I ens va semblar, o em va semblar personalment, una bona al·legoria, no?, de la realitat que vivim avui en dia. Dóna la sensació de que cada vegada que anem al mercat i ens trobem una entrevista amb un client, tot sigui, no?, anar contra les onades i estem en moments, no?, que aparentment doncs, hi ha el pessimisme que comentava el senyor García Serena, és com si hagués inundat una miqueta tot el sector. Una miqueta el que volíem era trobar un missatge d'esperança en el marc de la vela. La vela és un esport en el que la relació amb els elements té un gran protagonisme, no? Els elements a vegades et són beneficiosos i acompanyen la teva navegada. A vegades tens dies, no?, com el d'avui. Us recomano que si baixeu al Port Olímpic o baixeu a la costa catalana us fixeu en el magnífic dia que fa per navegar. Hi ha dies en què els vents ens són favorables, l'estat de la mar és satisfactori, però també ens trobem en dies en què a ningú li ve de gust sortir a navegar, no? I aquests dies també has de ser capaç de donar la volta a la situació i fer que els vents et siguin favorables. I per això un bon punt de partida, i és el segon punt a destacar del nostre esport, que ja ha introduït la Montse, és la necessitat de treballar en equip, no? Aquesta regata és particular i es diferencia d'altres esdeveniments en què són 12 persones que treballen amb un objectiu comú i amb uns rols determinats, no? És molt important que aquests rols es mantinguin i que tots lluitin amb aquest únic objectiu. És cert que en el món de la vela tenim altres esferes en què la importància no és hi ha categories individuals en les que només navega potser una persona, però en aquest cas també inclús hi veiem, no?, que el company és el vaixell, no? Inclús en aquest camp necessitaríem un equip que ens donés suport. I després hi ha un tercer punt que també jo crec que és força particular i que també pot tenir una certa relació amb la vostra tasca, que és que nosaltres necessitem un equilibri necessari entre la creativitat, el talent, la innovació i el treball i l'esforç, no? Fa molts anys es pensava que tots aquells que aconseguien medalles eren aquells que sabien olorar el vent, no? I amb els anys hem après, i la tecnologia sobretot ens ha demostrat que bé, hi ha un punt d'intuïció, però hi ha un punt d'esforç i de coneixement, no? I aquesta cultura de l'esforç és la que potser ara necessita guanyar més protagonisme i més en temps difícils. Ja per anar acabant, només us volia apuntar una miqueta la meva experiència, que l'altre dia li vaig comentar a la Montse. Jo personalment he tingut la sort de poder-me dedicar al que m'agrada, he tingut la sort també de tenir èxits esportius, però vaig començar amb una mala experiència.
quan vaig començar a navegar de ben petiteta, gràcies al meu pare, que era un menorquí de naixement, vaig trobar-me als 10 anys un temporal molt fort a la Costa Brava. Vaig estar 20 minutets volcada amb el meu Optimus soleta i això em va crear com un gran trauma. Un trauma que va fer dir-li als meus pares no vull navegar, jo em vull dedicar al bàsquet com els meus amics, que no passo por. Vaig estar 2 anys, 3 anys allunyada del món de la vela i un dia em van parlar d'un tipus d'embarcació en la que no aniria sola, que tindria un company, no? I era una embarcació que es deia 420. I a partir d'aquell moment, el fet de sentir-me recolzada davant la dificultat d'un company em va fer que pogués pensar que potser això sí que em tornaria a interessar, no? I a partir d'aquí ja vaig tornar a arrencar la meva carrera esportiva. Doncs bé, ja per concloure, us volíem llançar una miqueta aquest missatge d'optimisme, no? Tot i que els vents a vegades en siguin favorables, les onades no en siguin favorables, les onades siguin altes o molt grosses, si treballem en equip podem aconseguir, com fan a la Volvo o en altres regates, que el nostre vaixell avanci, que a poc anem guanyant metres i que assolim l'objectiu, sigui un port o sigui qualsevol dels reptes que ens marquem en la nostra professió. I per acabar hi ha una petita frase d'un gran pensador, que molts de vosaltres coneixereu, el Mark Twain, que a mi em sembla molt rellevant. No sé si val la pena que la llegim, potser no, però suposo que el que ve a dir pels que l'anglès no el teniu a prop és que d'aquí 20 anys potser ens estarem encara arrepentint del que hem fet o hem deixat de fer, així que deixem-nos estar de prejudicis, treballem, explorem i descobrim. Moltes gràcies. Doncs, si us sembla, tanquem aquest acte de presentació de la nova Junta. Ara, tanquem aquest acte de presentació i ens agrada acabar aquest tipus d'actes amb un petit pica-pica i un còctel de tancament. Moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres al migdia d'avui. Sobretot en alguns casos la gent ja tenia feina més en els temps que tenim. Moltíssimes gràcies. També em comunica la degana que tenen una petita carpeta del Banc Sabadell per recollir ara mateix a la sortida. No se la descuidessin. Moltíssimes gràcies. Gràcies, Laia.